Benvinguts una vegada més a l'escola virtual. Avui anem a fer el tercer mètode, el mètode número 3, per fer aquesta resta 532 menys 78. En aquest cas, al fer la resta, de forma tradicional, sabem que és una resta portant, però nosaltres la farem amb un altre mètode, que és obrint el número que volem restar fins trobar el número que volem restar. Com comencem? Doncs amb un 500 més 32, després ja farem la resta. D'aquests 500 anem a obrir-ho encara més, per exemple, 100 més 400, que suma 500, i mantenim el 32, i ara d'aquests 100 anem a buscar el 78, doncs ens aproximem una miqueta més, 80 més 20, i mantenim el 400, i mantenim el 32. I ara ja sí, d'aquest 80 serà el 78 que volem restar, més 2, i mantenim la suma del 20, la suma del 400 i el 32. I en aquests moments ja podem, d'aquest número, de tot aquest nombre, ja restaríem el 78. I el que queda és el resultat d'aquesta resta. 420 i 32 és 52 i ens quedaria aquest 2 per sumar-hi. Posaríem aquí, 2 i 2 són 4 i ens quedarà el resultat de 454. Espero que aquesta manera de restar us vagi molt bé.